és que és, tot és molt complicat. Mira, jo vaig caure, ara fa un parell d'anys vaig caure i no és que em fes molt mal, però vaig quedar una mica, no sé, tocada i els hi vaig demanar que fessin torns i vinguessin a veure. Al principi tot va anar estupendament, venien, parlàvem, jugàvem a cartes, però a poc han deixat de venir. Han deixat de venir i... Tan enfeinats com estic. I ara ja està prou valenta. Jo no sé què hi venim a fer aquí. Té de tot. És autònom, té una cuidadora. I què vol? Què ens demana? Bé, és que nosaltres pertanyem a un grup de gent que necessita esgarrapar la tendresa del lloc més insospitat, de qualsevol lloc. Hem d'esgarrapar aquesta per tenir una mica de tendresa. Sí? Clar. I quan un l'opera, clar, a vegades no saps a qui avisar i... no? Sí, esclar. És que... Perquè vostè... Per això estic tan nerviosa. Perquè és que no sé qui avisar, no tinc ningú. És que aquestes paraules, esgarrapar... Clar. La tendresa. Sí. És el que nosaltres hem de fer contínuament. De les veïnes de l'hospital, dels amics que hem anat fent al llarg de la nostra vida, de les persones del barri que ens atenen, perquè lluny queda la nostàlgia del que no hem rebut. La mare de l'Andreu viu sola. És l'última llogatera d'un edifici amb un lloguer assequible, un edifici ple de possibilitats. Avui l'Andreu i la seva dona es trobaran amb el propietari de l'edifici en una cafeteria que hi ha al mateix carrer. No estic boja! No estic boja! No m'ho podeu fer, això! Mare, no us n'adoneu que tot el que fem és pensant en la vostra seguretat? Per favor, fill meu, per què no em creus? No podeu estar sola, mare. No podeu estar sola. La Maria és una d'aquestes dones grans que la ciutat ha engolit. Camina tan a poc, que abans d'arribar a l'altre costat del carrer, el semàfor s'ha tornat a posar vermell. L'últim dia, amb un cotxe va trobar el clàxon i una moto va estar a punt d'atropellar-la. Moltes nits somia que les cridassen i que atropellen. Per això ella ha decidit fer la seva vida al seu costat del carrer. Avui és primer de mes i, com sempre, s'acosta a l'oficina bancària. Bon dia, Maria. Bon dia. Bon dia, bon dia, guapa, bon dia. Ja ha cobrat la pensió. Ah, ja ha cobrat la pensió? Ah. 450 euros. 450 euros? Oh. I li han cobrat 4 rebuts. El lloguer, l'aigua, el gas i la llum. Li queden 67 euros. 67 euros? Ho he entès bé? 67 sí, sí, euros? Sí, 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 sí. Doni'm la llibreta, sisplau. Què fem? Els vull treure tots. Aquest mes... Molt bé. M'han de fer dues proves mèdiques. I jo necessito més diners, necessito almenys 80 euros més. Jo vull tot apuntat aquí, tot apuntat, tot apuntat. Miri, 65, 67. Ai, senyora Maria, em sap greu, però pel tipus de proves que li hem de fer no li podem proporcionar un transport sanitari. I una ambulància per mi, una ambulància, no pot ser. Ah, senyora Maria, això no és per casos més greus, eh? Haurà d'anar amb autobús o metro. Vostè no m'hi pot acompanyar. Ai, senyora Maria, sap la feina que tenim aquí. Bon tracte en tot moment. Bon tracte.